Avui torno a estar una estona amb tu. Sé que estàs aquí, al meu costat. Si tanco els ulls, respiro amb calma i penso en tu. Puc notar la teva companyia, com la d'un amic. Miraré d'escoltar amb atenció allò que em vols dir. Després de la Pasqua, Jesús es feia present als seus deixebles sovint. No era com abans, quan el podien tocar i caminar amb ell pels camins de Palestina, però el sentien molt present. Mira que els deia allò que sentien al seu cor. Els amics de Jesús es van anar a Galilea, a una muntanya que Jesús els havia dit. Quan estaven allà, va tornar a aparèixer Jesús. Ells estaven admirats. Jesús es va acostar i els va dir: «Mireu, el Pare m'ha donat tot el poder en el cel i la terra, i jo ara us donaré un encàrrec, una missió. Aneu per tot el món i conteu la meva història, porteu la meva amistat i bategeu a la gent en el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Ensenyeu-los el que heu après de mi, i encara que no em veieu, sapigueu que jo estic amb vosaltres cada dia, fins a la fi del món». Els deixebles havien acompanyat Jesús pels camins de Palestina, ajudant-lo a anunciar la bona notícia que el Pare Déu ens estima sense límits. També l'ajudaven a cuidar la gent i a atendre els malalts i els pobres, però sobretot Jesús havia volgut ensenyar-los el més important, i això és que hem d'estimar tothom. I ara que ja ho han après, Jesús vol que ells ho ensenyin als altres. Els empeny que siguin ells que vagin arreu perquè això arribi a altra gent, com més millor, per tot el món. És d'aquesta manera que aquest ensenyament ha arribat a nosaltres, i nosaltres també l'hem de fer arribar a tants com puguem. És com una cursa de relleus. A cadascú li toca una part, cadascú és responsable de la seva part. Jesús els envia arreu, però no els abandona. Segueix amb els seus amics, però d'una altra manera. I també és amb nosaltres. La promesa de Jesús és ben solemne. Jo estic amb vosaltres cada dia fins a la fi del món. Sí, és veritat, Jesús és amb nosaltres cada dia. Quan anem a l'escola, quan estem amb els amics, quan treballem i quan juguem. Només cal que ens fixem una mica. Sempre ens acompanya, encara que nosaltres anem despistats o ens costi de reconèixer-lo. Tinc una llar, eterna llar, però ara camino en aquest món trencat. Tu has viscut, saps què és patir. L'esperança tu has fet renéixer en mi. Queda't amb mi, queda't amb mi. No em deixis caure, tampoc fugir. Camina amb mi, no em deixis sol. Ben a prop, Déu, queda't amb mi. Ja és de nit, ja ets amanir. Davant la creu, davant dels claus, aclaparat, has pregat sol, i el meu pecat tu has canviat pel teu amor. Queda't amb mi, queda't amb mi, no em deixis caure, tampoc fugir. Camina amb mi,
no em deixis sol. Ben a prop, Déu, queda't amb mi. Amor, jo sé que mai em deixaràs. Amor, jo sé que mai em deixaràs. Tu mai em deixaràs. Amor, jo sé que mai em deixaràs. Amor, jo sé que mai em deixaràs. Amor, jo sé que mai em deixaràs. Aixeca el cap a l'eternitat. No ploris més, canta amb goig, queda't amb mi. Demanem a Jesús, en la pregària, que el sapiguem reconèixer al nostre costat. Quan estic a casa amb els pares i els germans, Jesús, jo sé que ets amb mi. quan provo d'ajudar els que necessiten de mi, Jesús, jo sé que ets amb mi. quan alguna cosa em costa o no em surt prou bé, Jesús, jo sé que ets amb mi. quan vulgui parlar als altres del que m'has ensenyat, Jesús, jo sé que ets amb mi. sempre, cada dia, a cada moment. Glòria al Pare, al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, i pels segles dels segles. Amén.